Ara mateix passa un minut de les 11 del matí i és temps perquè la comunitat educativa de Premià de Mar entri en escena en aquest programa que setmanalment titulem Les Escoles. I tenim alumnes aquí de dues escoles, perquè en tindrem tres avui, no us ho perdeu, Hi ha l'escola Montserrat que s'estan esperant ara allà fora, però aquí, a l'interior dels nostres estudis, hi tenim l'alumnat del Pilar. Benvinguts. No dic un aplaudiment, perquè com que són poquets, doncs mira, L'alumnat del Pilar són el Martí Mejía i l'Ona Valero, de segon de primària. Moltes gràcies per venir. Què tal, com esteu? Bé. Sí? De veritat? Sí? Bueno, el Martí una mica nerviós. Sí, jo l'he vist una mica nerviós. Què t'ha passat avui, Martí? Explica'm. Que has hagut d'agafar una pilota o com? Una pilota blava, aquesta pilota blava que corria per aquí? Sí. Això és una de les demostracions. Perquè avui parlarem de la ciència, I és científic que si estàs nerviós, agafis una pilota d'aquestes de cautxú i la vagis apretant, i això treu els nervis, és antiestrès, i el Martí Mejía doncs ho ha fet, i d'aquesta manera doncs estarà molt relaxat per fer aquesta entrevista, perquè ens heu d'explicar moltíssimes coses de les que heu fet a l'escola al Pilar aquests dies, perquè aquests dies estem parlant de ciència, una cosa molt important, Escolteu vosaltres, els de la Lió, com esteu? Bé. Aquí amb rotunditat, amb rotunditat. Ells són la Marça Galés. Què tal, com estàs? Molt bé. Molt bé, perquè acaba d'esmorzar. I quan la gent esmorza, això és científic, també, Es desencadenen tota una colla de cadenes d'hidrats de carboni, pim-pam, pim-pam, i, escolta, ens dona una energia fantàstica. Què has esmorzat? Pinya. Pinya amb almíbar. O sigui que hi havia sucre, i, esclar, fixa't, la mare avui, a veure qui ens explicarà, perquè està predisposada a tot. Però també l'Andreu Ferran. Què tal, com estàs? Bé. Tu també has esmorzat? Sí. El que passa és que has esmorzat abans que la mare, perquè la mare encara anava aquí amb la carmanyola, Has arribat al final. Per què no t'havies menjat abans, tu, això? Perquè no m'ha donat temps. No t'ha donat temps. Molt bé, doncs, escolta, ha vingut a esmorzar a la ràdio, que és una manera, Una manera de passar l'estona, i l'Andreu Ferran ja ho havia fet abans. Què has esmorzat, tu? Un plàtan. Un plàtan, Escolta... Fantàstic, això, Fruita, els dos, hem d'explicar moltes coses, perquè dintre d'aquesta setmana hi haurà qui ens explicarà també, que les dietes són prou importants, Per tant, escolta, tot això val la pena saber-ho. Per exemple, els de l'escola El Pilar han centrat la Setmana de la Ciència aquest any en preguntar-se si el que mengem és adequat o no. Això que s'ha menjat el nostre company de l'escola, la Lió, l'Andreu, un plàtan, és saludable o no, o el que la Mar Segalés s'ha menjat, que era pinya, era saludable o no. Això ho han investigat els nois i noies de l'escola El Pilar. I han sabut on hi ha sucre, on no hi ha sucre, coses d'aquestes importants. Escolta, de tota manera, per què no ens ho expliqueu vosaltres, això? A veure, anem a veure. Martí, on hi ha sucre? Quin tema en concret heu treballat aquest curs? Doncs que hi ha unes altres fruites que tenen sucre bo i unes altres que no. Com el xocolata, que té un sucre no bo. No tan bo, no? La xocolata té sucre, però no té tant sucre bo. Escolta'm, a veure, Ona, dius que hi ha dos tipus de sucre, però què més heu fet a classe? Què més heu descobert amb això? Doncs hem descobert si, com per exemple, si el sucre és bo per la nostra salut. I què? Sí? Sí, no, l'afegit no. L'afegit no? Ah, vet aquí, perquè hi ha moltes coses que diu sense sucres afegits, no? Clar, i si hi ha sucres afegits, llavors ja comença a anar malament. Per tant, això ja ho heu sabut. Em porteu fins i tot un mural, no?, en el qual hi ha diferents coses. Ens el podeu explicar una miqueta? Qui ens ho explica, l'Ona, sí? O el Martí? Va, Martí. Doncs les coses que estan tachats... Sí. Doncs tenen el sucre afegit. Ah, i els números que tenen números
de grams de... Són els grams de sucre. Són els grams de sucre. Per tant, heu agafat i us han posat des de les cireres, a un got de llet, a un croissant, etc, etc, on hi ha el sucre i de quina manera? Com, per exemple, la llet amb cacau té 31 grams de sucre afegit. La llet amb cacau, i això sense posar-hi sucre. El cacau, que ja va amb el ja porta molt sucre afegit. Per tant, compte, no és que no en haguem de beure, però hem de tenir-ho present, Què més? Que els infants només poden menjar 20 grams al dia de sucre afegit. Només 20 grams. Ens porta un got molt il·lustratiu, que possiblement li farem una fotografia, perquè després ho podem veure, que seria un got amb dos terrossos d'aquests, quatre terrossos de sucre, d'aquests que abans donaven al bar, ara ho donen amb un sobret, però abans hi havia aquests terrossos de sucre que anaven, eren molt pràctics. I avui ens ho porten com a demostració. Només podem, al llarg de tot el dia, on, això? Aquesta mica de sucre? Sí. Ullà, jo em sembla que menjo una mica més, Em sembla que hauré de mirar de treure tot això. Martí, escolta'm, quines experiències heu fet, també? Què heu fet? Ara m'explicaves, doncs, això del got, no? Heu posat en un mural quins són els aliments que porten més sucre, els que porten menys sucre afegit, sí, Martí? Doncs que cada un taló de sucre té 5 grams de sucre. Vaja, escolta, i però tu aquestes coses les tens present sempre o no? Sí. Perquè, és clar, una cosa és que ho fem a classe, l'altra que després ho complim, això. Tu ho expliques a casa teva, quan arribes a casa teva, dius, mama, que no puc menjar tant sucre, sí? Però un dia al col·le... Sí? Doncs que m'han posat... Doncs un actimel i l'actimel tenia 24. Vaja, es van posar un actimel i porta 24. I què vas haver de fer? Vas haver de fer, te'l vas menjar i vas dir no me'n poseu més d'actimel o què? Que no me'n posi més. Que no te'n posi més. I ara què esmorzes? He esmorzat un pa. Un pa de què? Pa de quilo? No, un panet petit. Sí? Molt bé. Escolta'm, hi ha alternatives, Ona, a aquest sucre que tens aquí al got? Hem sí. dit, això no ens ho podem menjar. Però hi ha alguna alternativa a això? Sí. Quines alternatives hi ha? Doncs que el sucre de la fruita és més bo que l'afegit. Ah, ve d'aquí, això de la fructosa i aquestes coses, sí? Sí. I llavors heu vist que hi ha un tipus d'hidrats de carboni que són sucres i d'altres que són uns altres sucres d'una altra mena, no? I aquesta mena de vegetal, diguéssim, o dels sucres de la fruita, són molt millors, no? Sí. Per tant, això ja heu arribat a aquesta conclusió. Què vol dir? Que hem de menjar més fruita? Sí. Quan hem de menjar fruita? Cinc dies. 5 dies a la setmana, cada dia hi ha d'haver una peça de fruita, si més no, o dues o tres, que això no ens acabarà de fer mai massa mal. Escolta, anem a fer una... Després continuem aquí i ens anem novament ara a l'Alió, amb la Marça Galés i l'Andreu Ferran, perquè ells ens han d'explicar també com han celebrat la Setmana de la Ciència amb les activitats, amb les famílies, posant en valor, i aquí molta atenció, perquè aquesta setmana, el 25N, ens donava una perspectiva, també femenina, al que és la ciència. Tantes vegades la ciència el relacionem només amb els homes i hem de posar una mica més d'accent encara a les dones, tot i que ja és prou reconegut, però no n'hi ha mai prou. Hem de posar en valor el paper de la dona en la ciència i s'han realitzat diferents experiments aprofundint en el mètode científic. Uns han dut a terme els infants, altres les famílies i els mestres a diferents nivells. Escolta, com heu celebrat la Setmana de la Ciència a l'escola, Mar? Fent experiments i mirant dones científiques. Dones científiques. Tu sabies que hi havia tantes dones científiques que ens han canviat la vida? No. No ho sabies? No tantes. Quina t'ha sobtat més?
totes són prou importants, no? Sí. I llavors, com que n'hi ha moltes, doncs, escolta, la cosa s'ha d'anar mirant. Les activitats que heu fet, Andreu, quines han estat? Bueno, experiments. Però quins experiments? Com un... d'un ou que botava. Un ou que botava? Sí. A veure, explica'ns-ho, això. Bueno, agafes un ou... Sí. Llavors... Un ou de gallina, eh? Sí. Mm? Llavors, agafes un pot de vidre... Sí. I poses vinagre... Sí. Llavors, molt, poses l'ou... Fins que el tapes? No, menys un dit. Menys un dit. Menys. Poses l'ou, amb la tapa tanques el pot i deixes esperar 2 dies. Però el dia següent has de canviar el vinagre. Llavors, quan ja han passat els 2 dies, seria que l'ou botés. Rebota? Sí. És elàstic, no es trenca. Arriba un moment que, clar, es trenca. Però que té un punt d'elasticitat, com sí. si fos una pilota. Com aquesta sí. pilota que et portava el Martí. Sí. Escolta, és fantàstic, això. O sigui, a veure, la recepta de l'ou com bota. L'ou com bota ens ho explica l'Andreu Ferran. Es tracta d'agafar un ou de gallina, es posa en una superfície de cristall, de vidre, es cobreix de vinagre, deixant un dit de superfície, i a les 24 hores es canvia aquest vinagre per deixar-lo reposar 24 hores més. En total, 48. Un cop tenim les 48 hores passades, deixem anar l'ou i, pang, rebota, Sí. Fantàstic, escolta, és un experiment. I això científicament us van explicar per què passava, no? Sí. Per què passa? Perquè el de dins de l'ou... Sí. S'ajunta amb la pell una mica i fa que pugui botar. És una qüestió, això, dels pHs, d'acidesa, etc, amb la clofa, i llavors, doncs, això és, no és cap misteri, és un fet científic el que ens ha explicat avui l'Andreu Ferran. Més coses. En aquestes activitats científiques hi heu participat també a les famílies. Com va això, Mar? Alguns experiments ho han fet les famílies i alguns altres ho hem fet nosaltres. I quins han fet, per exemple, les famílies? Recordes algun? Sí. Espera. Jo m'espero. Ens estem esperant ara, perquè segurament ens explicaran què han fet les famílies també, perquè aquesta és una de les circumstàncies, o si més no, una singularitat d'aquesta setmana científica de l'Alió, que també han participat les famílies en tots aquests experiments. Mar. Dos mares han fet neu artificial. Ah, sí, com si fóssim, estéssim a Vallter, per exemple, sí? Com ho han fet, això, aquesta neu artificial? Hem de trencar un bolquer i hem de tirar el pols que hi ha dins del bolquer. I després li posem una mica d'aigua i creix. Fantàstic. És clar, per què? Perquè s'agafa l'aigua i semblen volves de neu, sí? Sí. Fantàstic. Hem de fer totes aquestes coses i és important que ho fem i que tinguem present que de qualsevol cosa es pot fer, per exemple, d'un bolquer es pot fer neu artificial. I va ser... Això ho van fer les famílies i després ho van portar a classe i ho vau veure, no? Bueno, ens ho vam fer una demostració a classe i després ho vam fer nosaltres. I us va sortir bé o què? Sí. Perquè a vegades que hi ha coses d'aquestes que, a veure, un diu, farem això, pim-pam, i el dia que ho vols fer-ho, llavors no acaba d'anar bé. Però en la majoria dels casos, perquè aquest és un altre dels temes de l'experimentació científica, les probabilitats. Hi ha moltes probabilitats que això sigui així, però sempre hi ha alguna probabilitat de que allò no sigui exactament com ens havíem imaginat. Què és el que més t'interessa de la ciència, Andreu? Bueno, explosions... Oh, explosions, què dius ara? A veure si ens tanquen a tots a la presó, ara. Tu ets dels que... Les explosions... Sí. I quin tipus d'explosions heu fet a la ciència? Bueno, un de... que vam fer de... d'agafar vinagre amb colorant... Sí. I fer com un volcà, llavors tirar bicarbonat, després el vinagre i explota. I explota? Sí. Però com va explotar, Mar? Pues va pujar sí. i va sortir. Com si fos gasosa, no? Sí, sí. Sí, una cosa d'aquestes, així.
Però coses que són màgiques, no? Divertidíssimes. Escolta, hi ha alguna científica o científic que us interessa molt, que diguis, escolta, aquest científic que hem treballat aquesta setmana, sobretot dones, eh? Andreu? La Katherine Johnson. Ah, la Katherine Johnson. Que va descobrir sí. per l'ADN per poder anar a la Lluna. O sigui, no, l'ADN no, per poder anar a la Lluna. Mm. Ella va descobrir el tema per anar a la Lluna, sí? Sí. Molt bé. I a l'ADN va ser una altra? O com? Sí. L'ADN, qui va ser de l'ADN, Marc? Tu saps això. La Rosalind Franklin. Franklin. Crec que és així. Rosalind Franklin, sí? Sí. És la que va descobrir l'ADN. Saps que l'ADN és una proteïna llarguíssima, eh? I està tan codificada que a partir d'aquí poden fer l'adenosin difosfòrico i totes aquestes coses que a partir d'aquí la vida és com és, eh? I ho va descobrir una senyora, Sí. Rosalind Franklin. Escolta, fantàstic. I com les heu estudiat, aquestes eminències científiques? Des de... vam buscar per la pantalla i vam veure les dones aquestes. I va veure les dones? Sí. Mm-hmm. I llavors aquí us van fer una explicació acurada als mestres i professors, també, sí? Sí. Escolta'm, i la teva, la que tu et va motivar més o per quin motiu recordes alguna científica, Andreu? Bueno, perquè també per anar a la Lluna sí. s'ha de tenir... Ah. És feina. Home, no, anar a la Lluna hi ha feina. Perquè entre que agafes sí. el coet i una cosa i una altra... Sí. Déu-n'hi-do, no? Sí, Andreu? Sí. Doncs, escolta, era una de les, dels temes importants d'aquesta setmana. És important, fer una setmana de la ciència, com fer qualsevol, Nosaltres, al llarg de tots els dies, ara parlàvem del 25N. Ja ho sabem, que hem d'estar en contra de la violència contra les dones, però és molt important, un dia, com a mínim un dia, tinguem present tot això. També, com a mínim un dia, sabem que no només hi han científics, hi han científiques, hi han moltes persones que ens han fet la vida tal com l'entenem ara. Per tant, és molt important que hi dediquem aquesta setmana i aquest projecte que ha fet l'Escola L'Alió. L'Escola L'Alió s'ha dedicat, bàsicament, a parlar de ciència, a parlar amb les famílies, també, perquè, és clar, això d'educar ho fem tots plegats, ho hem de fer les famílies, ho hem de fer les escoles, i ho hem de fer tots plegats, també la ràdio. I llavors, a partir d'aquí, doncs, sabem i coneixem d'on venim, l'ADN, com es va a l'espai, etcètera, etcètera. I una cosa tan important com menjar cada dia. Perquè quantes vegades, a veure, una, quantes vegades arribes a menjar tu? Doncs... A veure, ves comptant. Et lleves i esmorzes, sí? Sí. Llavors, quan arribes a col·le, també esmorzes? O no? Sí. També. Llavors, resulta que arriba l'hora de dinar, sí? També. 5 vegades. Cinc? Mira, ja les havia comptat ara més ràpid que jo. 5 vegades, eh? Doncs si ho fem 5 vegades cada dia i hi ha tants dies a la vida, imagina quantes vegades arribem a menjar. Doncs ho hem de saber fer bé, això, eh? I de vegades no ho fem prou bé, eh, Martí? Martí, ho fem bé o no ho fem bé, això de menjar cada dia tant? Regulin. Mig. Però n'has après més amb tot això que heu explicat aquesta setmana? Amb això dels sucres afegits i tot plegat i amb aquest supermural que heu portat? Sí? Escolta, sí. Aquest mural el teniu a la classe o no? Tenim més. Teniu més. Però tots són més o menys d'aquest estil, no? Amb els mateixos sí. continguts, sí? Però... Però què? Hem fet amb una cartolina... Sí? Hem posat els noms i hem detallat fotos menjant a sota amb els grams de sucre. Molt bé, doncs tot això ja ho tenim. I hem decidit que les coses que vulguem per posar la cartolina. Doncs ja tenim les cartolines a punt. Aquestes cartolines les tenim memoritzades i ja sabem quina quantitat de sucre i quins sucres afegits tenim. Aquest és el treball que han fet els alumnes de l'escola El Pilar, tant el Martí Mejía com l'Ona Valero, com tots els de segon de primària, perquè no han sigut només ells, i tota l'escola, vull dir. Però ens han portat com a mostra els de segon de primària, perquè són els que ens han portat aquests murals i han sigut els portaveus, imagina't, Ona i Martí, sou els portaveus de tota l'escola El Pilar, com ho són també a la vegada de
de tota aquesta setmana dedicada a la ciència als alumnes de l'Alió. Què volies dir, Mar? Jo no res. No, però estaves... Estava així, escoltant. Estaves escoltant. Molt bé, doncs escolta, moltíssimes gràcies per haver vingut. I ara encara tenim l'Escola Montserrat que ens han d'explicar com és aquesta setmana de la ciència. No ho perdeu de vista, això. Que això és per tota la vida, El sucre aquest no és només de la setmana, Sempre, I mira l'Actimel, Que et semblava que era una cosa... I ell anava tan tranquil amb l'Actimel. No, hem de vigilar. Tot es pot menjar, També l'Actimel. Però ho hem de fer-ho amb mesures, sí? Pinya, plàtan, Tant la Mar com l'Andreu ens han portat un bon esmorzar. Escolta, moltíssimes gràcies. Que tingueu un bon dia.